La marató d'aquesta casa ja saben que està dedicada a les malalties neurodegeneratives, però avui volem parlar des d'un punt de vista diferent, des de la perspectiva de les persones que cuiden, els cuidadors, aquelles que s'acaben convertint en el pal de paller de la família i que veuen com la seva vida doncs, canvia, que gira al voltant de la persona malalta i d'aquestes malalties. La Maria Josep Serra és mare, bon dia i benvinguda, bon dia. De dues nenes que pateixen distròfia muscular. Les seves dues filles, una té 17 anys, l'altra 16, per bé que tens un primer fill de 20 anys. I en el cas de la Mari Carmen Hall, ella té la seva mare, que pateix esclerosi lateral amiotròfica. També avui ens acompanya el doctor Secundino López Pousa, que és neuròleg, i que abans ja tenia ocasió de presentar-lo i de saludar-lo. La figura del cuidador. Elles dues volen que parlem molt en positiu. Estan, em deien abans de començar, ho hem de fer amb esperit optimista, perquè la nostra vida l'estem vivint amb aquest esperit. Però nosaltres, permeteu-nos que ens preocupem per la figura del cuidador, perquè també un té una vida i la seva vida canvia en el moment en què està dedicat 80% del seu temps a les persones a les quals cuida. En el teu cas, les teves filles, Maria José. Explica'ns una mica com t'ha canviat la vida. Les teves filles tenen 17 i 16 anys, respectivament, les dues amb distròfia muscular, amb una paràlisi del... No, no és una paràlisi, ja tenen una manca de musculatura a tot el seu cos. Uh-huh. Això implica que no tenen força, això implica que mai han caminat, no poden agafar objectes pesants, no es poden vestir, evidentment no poden lavar-se, rentar-se, sí, ni poden al lavabo per si soles, mai ho han pogut. I llavors això implica, doncs clar... És una discapacitat molt gran, de què? Del 94%. Del 94%. Sí. I tu tens ajuda a l'hora de poder atendre les teves filles? Sí, jo tinc ajuda. Tinc una persona que està a casa amb nosaltres, de tota confiança, que li hem ensenyat també el procés, perquè aquesta persona no sempre és la mateixa. Tinc el meu home, que és excepcional, i el meu fill, que és... Tot. Més que excepcional. Mm-hmm. Fa 17 anys que vas tenir la Beatriz, la teva filla mitjana, però de les dues que estan malaltes, la gran, i en un moment donat us n'adoneu que alguna cosa passa. A quina edat va ser que vau saber que la nena patia distròfia muscular? Bueno, va ser perquè arreu del part va tenir una fractura de fèmur i això va implicar una hospitalització a Sant Joan de Déu, que és el meu hospital de referència. Sí. Des d'aquí, un gran agraïment als professionals. I llavors, pues, el traumatòleg que li va reduir la fractura ens va dir, als 9 mesos o 8 mesos me la portes, sí, que mirarem les sabatetes que li posarem a la nena quan comenci a caminar. Llavors, la vaig portar als 8 mesos i li vaig dir, doctor, ni sabatetes ni res, aquesta nena no s'aguanta, l'hem de seure, posem tot de coixins al rededor perquè no caigui, i la veritat és que, i com menja? Bé. I quan plora, et mira els ulls, riu, no sé què, dic, sí, sí, tot normal, i ens entén les ordres, i no babeja, i aguanta el cap, vull dir, una sèrie de coses, no? Uh-huh. Llavors ja me va adreçar a un neuròleg, i a partir d'aquí ja va començar el via crucis. Dic via crucis perquè és una malaltia molt rara, i llavors has de continuar fent una sèrie de passes i proves, unes proves molt llargues, ens van adreçar a rehabilitació, des d'aquí... els professionals, fisioterapeutes i logopedes, un aplaudiment ben fort, mm-hmm, perquè per nosaltres és una eina superfundamental. I llavors des d'aquí ja va començar el via crucis aquest i el començar a esbrinar quina malaltia tenien les meves filles. Una malaltia difícil de diagnosticar, per tant, en un principi... De fet, me l'he apuntat aquí, sí, per dir-ho bé, si me permet. És una canalopatia per dèficit de rianodina tipus 1. Que desemboca en una distròfia muscular. Estem parlant de fa 17 anys. Ara és més fàcil de diagnosticar, doctor? En aquell moment, les tècniques diagnòstiques han millorat moltíssim. I el futur va per aquesta via. De tal manera que podem saber en estadis inicials quin tipus de malaltia tenim i quina, uh-huh, quin abordatge i quina serà l'evolució. Clar, això, en el futur, tu ja sabràs que les teves filles, pues, el grau de penetració de la malaltia i el que passaria si tinguessin fills, no? Sí. Totes aquestes coses en el futur estan canviant una mica les perspectives, perquè la informació la podem compartir, tenim coneixement de totes les eines, i podem fer diagnòstic de malalties en fases molt inicials. Podem fer diagnòstic de malaltia d'Alzheimer, però sense demència, perquè ara fins ara associen Alzheimer a demència, no? Podem diagnosticar potser 10 o 15 anys abans. Això és un canvi molt important. De cara a frenar l'evolució de la malaltia. De cara al coneixement de la malaltia. Mm-hmm. Després,
estem implicats en un procés diferent i la investigació del futur, perquè és molt possible que en els pròxims anys, per exemple, malalties com la demència, no disposem de fàrmacs, però podem fer el diagnòstic. Ella té un diagnòstic, però no disposem de fàrmacs per a millorar l'evolució. La Maria José va tenir la seva filla Beatriz ara fa 17 anys. Quan tenia un any aproximadament, comenceu a veure que hi ha algun tipus de malaltia i després es diagnostica la distròfia muscular. Amb tot això, tu et quedes embarassada de la teva tercera filla. Correcte. I quan saps que també la tercera filla pateix la mateixa malaltia? Quan veiem que ens trobem més o menys amb el mateix, que tampoc camina, que tampoc s'aguanta, amb un to muscular millor que el de la seva germana, i a partir d'aquí doncs, ja és un pack de dos que comencem a fer proves. La primera prova va ser una biòpsia que va determinar aquest muscle defectuós, aquest muscle no sa, i a partir d'aquí, gràcies al meu germà, que és biòleg, i que ens ha ajudat moltíssim, i que és el que ha sigut el que s'ha apuntat a tots els congressos, perquè jo puc anar a un congrés, però clar, és igual, entens, no m'entero de res, clar, perquè és prou complex. Clar, de fet, li he molt... ensenyat al doctor el full que m'ha fet el meu germà explicatiu una miqueta i tal, i diu, sí, sí, és que està canviant contínuament. Quan te n'assabentes que són dues les filles amb la malaltia, com ho entomes, Maria José? Perdona que t'ho pregunti, però clar, és que és un cop molt fort. Pues mira, la primera cosa és que no hi ha culpables. Vull dir, aquí tenim el fet, són dos, tenim dos fets importants, no hi ha culpables, se'ns ha vingut donat, i nosaltres, si ha vingut, és que podem tirar-ho endavant. No faig més plantejaments complicats perquè no he volgut. Plorat moltíssim, m'he sentit sola i a la vegada molt acompanyada, és dur, és un dia a dia molt dur. És bo compartir-ho, jo crec que estaràs amb mi, s'ha de compartir. Vull dir, les amigues, has de sortir amb les amigues i has de deixar a casa el problema superben coordinat. Clar. I amb tots els possibles, que sí? I a partir d'aquí, sí, perquè tot es pot complicar molt. Sortir amb les amigues per tu deu ser una logística espectacular. Amb totes les coses fetes. Amb tots els deures fets. I elles com estan? Estan animades? Sí, sí, la veritat és que... També és veritat que vivim en una població petita, que és Calella, Calella coneguda com la Calella dels Alemans, o de la costa. Sí, de la costa. Calella és una població petita, i el veïnat ens coneix, tots estan al bas. Es volquen. Es volquen, sí. Maria José, mis llaves, dame tu teléfono, tal. I la proximitat permet que en 3-4 minuts jo sigui allà. En el cas de la Mari Carmen Hall, ella va veure i viure com el seu pare patia Parkinson, el seu pare ara va morir ara fa un temps, i després va ser la seva mare que va caure malalta d'esclerosi lateral amiotròfica. Ara fa 5 anys que la teva mare pateix la malaltia. Sí. I com està? Com ho porteu? A veure, nosaltres ens vam trobar que la meva mare cuidava el meu pare, perquè el meu pare tenia Parkinson feia 28 anys. Llavors, aquesta malaltia estava assumidíssima, perquè, clar, com la malaltia comences tu que ets petita, llavors jo no me'n recordava mai que el meu pare formava estava part de la vida familiar. Sí, sí. Ostres. Llavors el cuidava la meva mare. Llavors ens van trobar que la meva mare li van diagnosticar l'esclerosi lateral amiotròfica, no sabien el que era. De seguida ens van assabentar per informació de la Fundació Miquel Valls, que dono moltes les gràcies perquè sí, és que es porta molt, molt malament, molt suport, i a més que és sense ànim de lucre, perfectament. Ens van trobar amb l'esclerosi lateral amiotròfica i la meva mare en 10 dies ja estava completament immobilitzada. Llavors, en 10 dies? En 10 dies. Però quin va ser el primer símptoma que va patir la teva mare? La mare estava bé, cuidava el pare, ens feia els tàpers per anar a treballar. Ostres. Sí, sí, era una supermama. I va notar que tenia que perdia força amb la mà esquerra. Sí. Va anar al metge de capçalera, li van dir, això no passa res, és l'artrosi, senyora, de cuidar el seu marit. Nosaltres vam dir que no, que no. Si la mare es queixa és que té alguna cosa perquè no era una persona que es queixés normalment. Mai, no? Mai. Aquestes coses ofertes. Mai havia estat al llit. Mai. Mai. La meva mare, mai. I, va anar a l'Hospital de Sant Pau i li vam fer proves. És difícil de diagnosticar l'esclerosi lateral amiotròfica, però per sort o no la vam diagnosticar. I en 10 dies, va sortir de l'hospital, que ja era dependenta. Llavors, en 10 dies estava immobilitzada completament. No sabien com cuidar el pare, perquè, clar, ho havia fet la meva mare.
no sabien com cuidar amb ella, perquè, clar, et trobes molt bé, el metge et diu que té una esclerosi lateral amiotròfica, però arribes a casa i tu no saps vestir la mare. Tu no saps fer res. Aquella prudència, aquella por de si li faràs mal, com s'ha de fer. La meva mare pesa 80 quilos. Clar. Ara no tant, però en aquell moment pesava 80 quilos, llavors ja no es podia moure. Va venir la Fundació Miquel Valls, ens va ensenyar a mobilitzar la mare, ens va ensenyar a moure una grua, perquè clar, et trobes i... Que has de començar a comprar i aparells per poder moure la teva mare. La Fundació ens ho dona. Us ho dona la Fundació? Sí, o sigui, gratuïtament, perquè les famílies, quan passen aquestes coses, veritat, bueno, si no et fa falta un material, tu ho dones, llavors per una altra família li serveix. Però jo el que parlo de la Fundació és que van ser ells els que ens van ensenyar a fer aquestes coses, perquè jo no és la meva professió. Llavors et trobes amb aquest problema i dius, jo vull tenir la mare i el pare a casa, però jo no sé cuidar-los. I clar, i la mare anava més ràpid que el que podíem fer nosaltres. Com està la teva mare ara? La meva mare porta ja 5 anys, està en fase terminal fa 3 anys, però encara viu, o sigui, els metges no ho entenen, perquè és que té moltes, moltes ganes de viure, moltes. El que passa que ara sí que està una miqueta malament, perquè té una ruptura de cadera per el desgaste, llavors ara se li suma amb dolor, perquè aquesta malaltia no causa dolor. Com us comuniqueu amb la teva mare? Amb els ulls. Des de quant temps fa que us comuniqueu amb els ulls? Doncs ella fa que no parla 3 anys. Llavors, amb els ulls, jo... És que és increïble. O sigui, ets capaç de tenir una conversa amb ella, parlar amb els ulls. O sigui, jo parlo amb ella. Tu li expliques coses? Continua sent la meva mare, perquè aquesta malaltia a nivell cognitiu no afecta. Llavors, nosaltres parlem amb ella i diu que si és que sí, mare, mira a la dreta, si és que no... O mou els ulls, on vulguis. I, bueno, conversem, jo l'explico de tot. O sigui, ara sí que està bé. Ens està mirant. Sí, sí. Ara ens està mirant. Està mirant. I, bueno, sí. És que és especial, la meva mare. O sigui, és especial. Bueno, pobre pare, també, però és que ella és especial. O sigui, té moltes ganes de viure, ella vol estar amb nosaltres. Ella continua sent la nostra mare. Encara que estigui així, perquè com a nivell cognitiu és ella, doncs... Ella vol viure, ella està amb nosaltres, nosaltres sentim que continua sent la meva mare. Ella, ara ja no tant, però ella no podia parlar, no es podia moure, però dirigia la seva casa. Era increïble. Clar, intel·lectualment ella necessita de les vostres converses. És una persona intel·lectual. I per tant, això que expliques tu ara és molt emocionant. Escolta, i doctor, qui les cuida amb elles? Elles no volen que insistim en aquest tema, perquè elles volen que insistim que les persones que necessiten ser cuidades són els malalts. I això, segur, això ho donem per fet, per descomptat. A més, totes dues són un bon testimoni de dues dones que s'han bolcat amb els seus familiars, amb la seva mare, amb les seves filles. Però i elles? On queden elles? Bueno, jo tinc la sensació, aquí per tal com s'expressa, que elles s'estan cuidant perfectament. Ho han après, segurament. És dur, perquè és molt dur el que estàs dient aquí, però és la realitat, que és el dia a dia de moltes d'aquestes malalties. Perquè el més important és que tu te trobes que hauràs de controlar tota aquesta situació, que t'has de planificar tot el dia, a primera hora. Ella ja sap, és que ja ho han explicat tan bé. Ella explica com ho coordina tot el dia, que a més... Quan la teva filla et diu alguna cosa, o la teva mare, que és veritat, perquè jo no seria capaç de parlar amb la seva mare per ella sí. O sigui, aquest enteniment... Vostè no podria, però ella... Perquè jo no tindria aquest llenguatge que ella... Aquesta comunicació de mare-filla. Que l'han après, han evolucionat cap a una manera d'expressió. Això és el meravellós del servei, que et permeteix adaptar-te a aquestes situacions. Planifiqueu, controleu l'ansietat i la inquietud de tot l'entorn, perquè l'esteu controlant contínuament. Estan disposades a, si surt un nou problema, assumir-lo amb la tranquil·litat i compartir-ho amb els altres, perquè l'han explicat perfecte, perquè això són les labors més difícils. Tu no saps el que et passarà, però has d'estar preparada i no angoixar-te, perquè si tu t'angoixes, se descompensa, se desequilibra tot. I ella ho està explicant. Fa les funcions de la seva mare en el contorn i la seva mare té la percepció que l'està fent ella. Això és el meravellós de la situació que vosaltres sou capaços de fer. Per arribar a això, ha de passar temps,
I aquesta és una funció que, bueno, ells les han après de fundacions, o de... però molt és l'experiència personal, no?, que te vas adaptant. Acceptes la malaltia, la comparteixes i després passa aquesta bunda. Però és molt important, ells fan un equilibri perfecte, perquè al matí s'aixequen, són capaces de buscar persones que l'ajuden, el teu fill t'ajuda, i segurament que tu descanses les 8 hores que has de descansar, s'usen les teves amigues... Això no, no gaire. Però tindries que fer-lo. Yeah. Això és molt important, el descans, compartir... Quan tu surts a les amigues i pots parlar d'altres coses, i tu també... Jo treballo, jo estic però, molt contenta de treballar. Però tu, tens quan tens algun problema, no, lo comparteixes sí. el teu home, amb els altres, sí. que és molt important no quedar-te-lo tu tota la responsabilitat. Sí, sí. I això forma part del cuidado, de l'autocura que fem. Clar, perquè, a més, el malalt no vol ser mai una càrrega pels seus. I, justament, aquesta és la vostra funció que feu meravellosament, que és viure-ho amb aquesta alegria, perquè és una demostració d'amor a la mare i als fills absolutament impressionant. Però és fàcil, no? De fer. És natural, no? Clar, és natural, però quan és escoltat com a testimoni, doncs impressiona, impacta, no?, la vida d'una persona dedicada d'aquesta manera... Amb... És fàcil, però és d'entendre que són dues persones excepcionals. Excepcionals, doctor. Perquè jo, en la vida real, del dia a dia, veu altres tipus de situacions. Te trobes que moltes situacions no accepta la malaltia. O de persones que es poden desbordar o que es poden sentir superades per la situació. Després, l'altra cosa és aquesta, que passa molt al seu fonamental al principi. L'altra cosa és que tu vulguis tenir el cuidado i el control de tota la situació, això... Potser no pots i potser no ho has de fer. És que no l'has de fer, fonamentalment no l'has de fer, perquè arriba un moment que després fas una caiguda i tot el sistema se descontrola. Es desmorona, llavors això és molt important. No? I també s'ha de saber delegar, perquè algun dia que tu puguis estar fora o puguis no poder en aquell moment atendre les teves filles, hi hagi alguna persona que ho pugui fer per tu. No? Tenim el testimoni de la Maria Rosa, que ens truca des de Girona. Maria Rosa... Hola, bon dia. Bon dia, endavant, expliqui'ns. Bé, doncs jo és que em sento molt identificada amb el que, estic sentint. Digues. A veure, jo he sigut cuidadora dels meus pares. Sí. Els meus pares van morir, la mare el 2004, el pare el 2005. Sí. Van ser malalties severes, una del cor, la mare, l'altra mental... El pare, jo, des d'aquell moment, arrel d'allò, i per no tenir les eines suficients per segurament cuidar-me jo, arrel de tota aquella situació, doncs ara estic amb una invalidesa. Què t'ha passat? A mi se m'ha desmuntat tot el físic i tota la força que jo tenia arrel d'aquesta situació. Va durar uns anys i em vaig desbordar de tal manera doncs, que m'he quedat, des de llavors, ja fa temps, i m'he quedat molt clavada i necessito... Els estava sentint amb ells i necessito recuperar aquesta força que jo tenia perquè vaig poder-los cuidar. Clar. Per tant, ara hauria de poder jo cuidar de mi i tirar endavant, no? Però clar. Estic tan esgotada, tan... Clar, doncs per... això, per això els trucava, no? Perquè... Clar que sí, està molt bé que hagis volgut trucar, sí, perquè sí. És un testimoni diferent. Elles es troben en una situació, i així ho han expressat abans, de força, de fortalesa per afrontar aquesta situació, per bé que de vegades, doncs, com explicava la Maria José, necessita sortir amb les amigues. Però hi ha l'altre tipus de cuidadors, la persona que cau malalta, com és el teu cas, Maria sí. Rosa, que ara estàs doncs, impossibilitada després del procés que has viscut, que has sí. tret forces d'on potser no les tenies, que vas dedicar tota la teva energia a cuidar dels teus pares, i ara tu t'has quedat... Sota mínims. I saps quin és el... Bueno, aviam, costa molt remuntar, és a dir, el que passa que jo les veig amb elles i penso, bueno, doncs es pot, no? La sí. força que jo tenia llavors, per molt que ara no en digui, suposo que puc recuperar alguna cosa, no penso que és tan important. Això em va passant a mi i jo sempre comentava, no, era tan important el cuidador i, bueno... Jo sóc un exemple del que probablement no ha de fer un bon cuidador, no? Que és, al final, no, aviam... Però bon segur, cuidador, segur que vas cuidar molt bé dels teus pares, vaig però... Vaig fer tot el que vaig poder clar... i hauria fet més, però és que no vaig pensar en res més i després, doncs, mira, no. Però les conseqüències a vegades són les que són, no? Sí, i per això sí. és important també parar compte en quanta energia destinem i també dosificar-nos una mica, perquè potser en el decurs del dia necessitem algun moment
de descans o el meu moment per respirar? Perquè tu, Maria Rosa, ara actualment no treballes... No, no, mira, arrel de tota aquella situació em vaig començar a trobar malament, en aquell moment treballava i, sí. I a més la feina m'era una... Com l'esbarjo, una... Ah, exacte, no sé què, ara no recordo sí. El nom de la... que deia, estic molt contenta de treballar. Jo també, jo en aquell moment... Però va arribar un moment que bueno, quan ells van morir, vaig pensar, home, vaig patir molt, perquè érem una família molt, molt unida, no? Vaig pensar, la feina m'ajudarà, no? Uh-huh. La feina serà un... I la veritat és que no, em vaig començar a trobar malament, vaig començar a tenir que fer baixes, i al final, doncs, estic amb una invalidesa absoluta, i, bueno, intentant, doncs... Tens família, tens marit, tens parella, tens no, fills? No, la veritat és que en aquell moment... Jo sóc filla única, estava separada, no he tingut fills, som una família petita, bueno, uns vivíem fora... Resumint, m'ho vaig... Bueno, doncs tu vas menjar tu sola. Sola, sí. Sí. I aleshores, doncs, ara estic, doncs, amb aquesta situació que... Bueno, en fi, no sé, que espero recuperar-me i sentir aquestes persones em dona... Clar, força. Em dona força, sí. Maria perquè, Rosa, digue'm, i perdona, però qui cuida de tu? Doncs, bueno, estic en mans de metges. Ara li estava dient a la companya que m'ha atès el telèfon, doncs, bueno, jo vaig venir aquí perquè tinc aquí família, però ara me'n torno a Barcelona perquè, bueno, doncs haig de fer-me tota una sèrie de revisions mèdiques. I sí, estic anant a un centre, tinc, bueno, però a un centre per vaig a un centre de dia per tema perquè vaig agafar una depressió molt gran. Ja. Yeah. I ara pues res, em cuido jo, el que passa és que intentaré vull tirar més cap a, específicament el que jo tinc, no, arrel de la meva situació. Però de mi no cuido jo. Ha quedat molt clar, Maria Rosa, un testimoni molt, molt interessant, el que acabes d'aportar també en aquesta reflexió que estem fent avui als matins a TV3, gràcies, la reflexió sobre la figura del cuidador, el aquesta cuidador, persona que cau malalta. Estem vivint aquesta situació en què ella té la seva mare, ella té les seves filles. El problema és que quan el pacient desapareix, se crea una nova situació. Sí. I els sentiments, l'haver fet bé, l'atenció que ha prestat i el buit que queda, perquè estaves acostumada a tenir el cuidador d'aquella vida, representa un canvi que costa molt afrontar i moltes vegades fins a un 12 o un 15% de les persones agafarà una depressió important. No? I això pues, és un canvi en la vida que has de començar a assumir en la pròpia situació mm-hmm. i ser molt conscient de lo que passarà, perquè és la malaltia i és de relatar tota la teva vida. Compartir-la és molt important, el que fan elles. Compartir-la és fonamental i tenir el temps d'espai suficient per a poder fer una vida el més normal possible. I després afrontar la part aquesta, i has de conèixer molt bé la malaltia. En el seu cas, la teva mare, que està supercontenta, i jo també, de que estigui aquí, i no perquè... Nosaltres el pronòstic sempre lo fem molt curtet, però hi ha malalties que després s'allarguen i depèn de moltes circumstàncies i, com diu allà molt bé, també de les ganes que tingui de viure el pacient. Però hem de pensar també que hi ha un final i aquí hem de preparar-nos en la fase final que això, pues, moltes vegades, l'ideal seria que hi hagués un psicòleg per a donar suport. Hi ha molts casos, vostè veu a la consulta, casos de cuidadors que durant l'etapa en què els seus familiars han estat malalts, han estat forts, enèrgics, han dedicat tota la seva força a cuidar-los i un cop els malalts moren o ens deixen, doncs psicosomatitzen o apareixen determinades dolències. És molt, molt freqüent. És molt freqüent. I algunes malalties, per exemple, malalties freqüents com la malaltia d'Alzheimer, el Parkinson, la demència, aquesta, ja avisem sempre als familiars i tenim unitats de suport que l'ajuden. No? Aquí també juga un paper molt important les associacions, les fundacions. Això és, jo penso que això és una cosa que hem de fomentar i tenia que col·laborar tota la societat més, perquè és fonamental en aquell moment i en el futur, perquè aquestes malalties neurodegeneratives augmentaran. En el cas de la Maria José, és hereditari aquesta malaltia? És a partir d'un gen? Sí, jo sóc portadora d'un gen, el meu home del mateix gen que jo, i hem tingut la mala pata amb un 25% de probabilitats
que els nostres fills agafessin la infermetat. El teu fill gran, per tant, també és portador del meu gen. I les nenes han agafat els dos. Els dos gens. No s'han quedat amb un, ahir s'han anat a agafar els dos. Per tant, el teu fill, al moment en què s'emparelli, sí, hauria de buscar, correcte, algú que, sí, no tingués el gen. Però ara ja sabem el gen que anem buscant. Sí, sí, sí. Cosa que fins ara no ho sabíem. No ho sabíem. Bé, heu estat un testimoni absolutament excepcional, no cal dir-ho, els espectadors així ho estan reconeixent a través de les seves trucades, que són moltes més de les que hem pogut escoltar avui aquí. Se us veu dues dones molt plenes i suposo que això també ho fa que no hi ha res més gran a aquesta vida que poder donar el que un té, no?, als altres i a les persones que estimes. Gràcies per acompanyar-nos avui als matins de TV3. 3 minuts. Gràcies.